Vilafranca ha iniciat un nou procés de pressupostos participatius que permetrà a la ciutadania decidir de manera directa el destí d'una part del pressupost municipal d'inversions, concretament de 150.000 euros destinats a la millora de l'espai públic i equipaments de titularitat municipal. Aquest procés s'ha decidit tirar endavant després de dues experiències que fa anys que no van tenir èxit. S'havia fet dos intents de pressupostos participatius a Vilafranca, el que passa que el model que s'havia escollit és molt diferent del que presentem ara. Llavors, per això m'agrada dir que és la primera prova pilot, no que recuperem els pressupostos participatius, sinó que és la primera prova pilot de pressupostos participatius. Abans, com s'havia fet, que és com es destil·lava en aquell moment, era fer com un grup de ciutadans que escollien a l'atzar, de diferents edats, diferents barris, i llavors es feien reunions, sobretot amb la regidoria d'Hisenda, per explicar-li una mica les inversions previstes i que ells poguessin opinar. La proposta es vehicularà a través de la plataforma Participa 311, a través de la qual ja s'ha implementat altres processos participatius. Tot i així, no serà 100% online, ja que hi haurà trobades presencials al mes de gener i també es podran presentar propostes a l'oficina de barris i entitats. El regidor Medialdea comentava que aquest procés és una prova pilot, hem de veure quina resposta ciutadana té, però la voluntat és que tingui continuïtat. El nou model permet que tota la ciutadania major de 16 anys de Vilafranca pugui presentar propostes i votar els projectes finalistes, així com les entitats del municipi a través dels seus representants. Cada persona o entitat podrà presentar fins a 3 propostes amb un cost màxim de 48.000 euros, IVA inclòs per projecte. Fem una limitació de 48.000 euros màxim de projecte. Això hi ha diferents voluntats a darrere d'aquest número, no és un número a l'atzar. Que no sigui un únic projecte el guanyador, perquè si no podria ser un projecte de 155.000 euros que fos el més votat i faríem un únic projecte i pensàvem sobretot en una fase prèvia intentar que sigui més d'un projecte els que puguin sortir. Això també facilita que el projecte no ho assegura, puguin estar repartits territorialment a nivell de Vilafranca, que no s'ubiquin tots en un espai específic, però veurem, això en funció de les propostes, facilita que puguin haver diferents propostes i puguin arribar a diferents llocs de Vilafranca, i també és una xifra que internament ens va molt bé, perquè és una xifra que dintre d'un contracte d'obres és el contracte d'obra menor i això agilitza que després puguem ser més àgils. El procés es farà en diferents fases des d'avui i fins al juny, durant les quals les persones podran presentar les propostes que es validaran i es difondran i després hi haurà la votació oberta a tothom. Aquests pressupostos participatius s'han posat en marxa fruit d'un acord entre el Partit Socialista i Vilafranca en Comú. La regidora dels Comuns, Montse Romagosa, posava en valor que el seu partit sempre ha posat els pressupostos participatius com a prioritat. Poder implicar també la ciutadania en la presa de decisions, d'alguna manera, de com ha d'avançar la nostra vila, com volem viure en l'espai públic, poder implicar o donar l'oportunitat d'implicar a la ciutadania és una manera d'empoderar-la a la ciutadania, que se senti que és part de la vila, i per una altra banda poder participar en l'evolució, en la millora de la vila, també pensem que crea vincles, crea afecte, apropa la ciutadania a la seva vila. La regidora ha remarcat que l'aposta pels pressupostos participatius es manifesta en la dotació de partides pressupostàries concretes i això és el que han acordat els comuns amb el govern.